Mascarandell. Bé, recollint una mica tot el que ha sortit, però especialment en la rèplica que ha fet vostè com a alcaldessa, i sort que no mira el passat. Sort. Perquè s'han anat a parlar en temps en el que, jo que sé, un 20% dels regidors d'aquest ple, un 30%, ni tan sols havíem nascut. Però bueno, feliçment se'n va a parlar i diu que no mira el passat. Això sí, aprofita per fer la lliçoneta. Si tant, jo no soc cinèfil, però crec que malament, jo ho dic perquè ni tan sols parlava així, crec, no soc cinèfil, però tal com l'ha citat no és correcte. Però en tot cas, jo li dic, seguirem fent referències al passat perquè entenem que és imprescindible fer referències al passat per entendre l'estat actual de les qüestions. Nosaltres, si vostè ho considera, ja li diem sempre, podem estar instal·lats en el no. Sí, és possible. Vostè es tanca les orelles per sentir tot allò que li proposem o quan li debatem els arguments que li presentem i insisteix en això, amb el no, amb el no, amb el no. La qüestió és que vostè està instal·lada des de l'any 99 en un altre lloc, que és en el poder, que és el que a vostè li agrada estar. Instal·lada en el poder. Durant anys com a primera tinent d'alcalde, número 1 de tots els governs Blanco, i ara com a alcaldessa. I fer veure que aquesta posició que vostè ha mantingut d'estar instal·lada, acomodada en el poder, amb una ocupació permanent, eterna, 18 anys com a mínim, del poder, fa que vostè sigui còmplice i responsable de l'actual estat del municipi. Ho vulgui acceptar o no, vostè en té responsabilitats directes. I és bo que en parlem per dues coses. Una, per conèixer d'on venen les qüestions, i l'altra, perquè precisament no es repeteixin, com per exemple avui fem esment amb el cas de la Casa de la Vila, que s'estan repetint determinats patrons d'actuació del Partit Socialista que ja hem viscut en el passat. Per això fem esment al passat, per això és bo conèixer. Per això estaria bé que vostè potser algun dia fes autocrítica sobre la gestió de Garraf Promocions, el forat de 16 milions d'euros, les diverses, més que diverses actuacions il·legals. Estaria bé algun dia sentir-la, ni que sigui amb una mica de sinceritat, deixi aquesta postura de tot està bé, tot és correcte, i accepti que es van fer coses malament. Ja no li dic la qüestió més judicial, si vostè vol, si hi ha delictes o no hi ha delictes, però que accepti que es van equivocar i molt i que això va tenir conseqüències pel municipi. Estaria bé, per això li fem esment al passat, perquè estaria bé que de cara a el que vostè projecti pel futur sapigués i reconegués tots aquells errors del passat. Diu que nosaltres estem en una posició en què tothom està equivocat, menys nosaltres no. De fet, coincidim moltíssim amb moltes de les aportacions que han fet tots els grups municipals de l'oposició. Per la resta, possiblement considerem que estan equivocats 7 de 21 regidors. Que no és tothom està equivocat. No és tothom està equivocat. I li aconsellaríem que escolti totes les aportacions que s'ha fet, a part de fer-se com l'ofesa perquè no se li valora el treball que està fent com a govern. A part d'això, escolti les aportacions que li fan els grups municipals. Perquè ser constructius no és donar-li la raó en tot, que és el que vostè es pensa o el que vostè espera, que li donem la raó en tot. Això per vostè és el que és ser constructiu, que li diguem sí i amén a tot el que proposa. No, nosaltres treballem per un futur millor i a vegades això implica posicionar-nos en contra, criticar l'acció del govern. És que entenem que és fonamental i seria fonamental des d'un punt de vista democràtic que el govern acceptés la crítica i a vegades fins i tot l'assumís i modifiqués determinades decisions que prenen. Aquesta és, en tot cas, la nostra humil opinió. I ja que diu això que sempre estem amb el no, que no som constructius, malgrat avui hem parlat de coses que creiem que s'han de fer, no només de coses que han fet malament, sinó de coses que entenem que s'han de fer, que en el debat de pressupostos també vam fer, li tornem a fer algunes propostes. Perquè ja que he vist també en algun moment que deia que recollirien tot el que li deien, no sé, per guardar-ho en un calaix, però en tot cas més val que ho tinguin, ja que l'Ajuntament sabem que està en situació econòmica de tenir determinats recursos per disposar, i ja que en breu haurem d'afrontar aquesta discussió, entrarem al febrer, doncs espero que en breu comenci, no sé quin és el calendari i planificació, però sabent que hi ha unes quantitats, uns milions que cada any disposem per tal de fer inversions,
i ja que com que diu que no proposem res perquè no va recollir en el ple de pressupost, en el ple d'ordenances, en cada plenari que ho hem anat traient, en moltes de les nostres intervencions, les propostes que li fem, doncs algunes li tornem a repetir. Vostè diu que està per solucionar la situació de les urbanitzacions. Doncs bé, nosaltres li proposem, dediqui recursos humans, dediqui recursos econòmics, anem a solventar aquesta situació que s'ha enquistat al llarg del temps, anem a tancar els processos urbanístics i anem a fer que el conjunt del municipi estigui en les mateixes condicions en quant a serveis bàsics i mínims. L'Hospital dels Camils. Crec que en la seva intervenció també ha fet alguna esmena. Es parlava del pla de salut, no sé si sortia, però en tot cas, li tornem a dir, tenim recursos econòmics, creu que aquest és un eix important del municipi que pot tenir un desenvolupament, aposti-hi. Aposti decididament, faci una proposta d'apostar-hi, de desenvolupar, n'hem parlat moltes vegades, l'àrea sociosanitària, àrea d'investigació entorn als Camils, doti-li de contingut, no només per millorar la sanitat, la situació sanitària del municipi, sinó també per com la repercussió social i econòmica que això tindrà pel municipi. Un altre, centres urbans, comerç local. Una cosa que hem anat dient, es diu moltes vegades que estem tots pel comerç local, però a l'hora de la veritat la majoria d'accions van contra el comerç local. Quan s'aposta per les grans àrees comercials, quan s'aposta pels negocis de les grans empreses, es va en contra dels interessos del petit comerç. Per tant, podem anar-ho repetint. Vol una acció o una proposta decidida per a defensa del comerç? Inverteixi en els centres urbans. Refem-los, fem una inversió bona, apostem per peatonalització, per la millora i potenciem-lo com els eixos comercials del municipi. Parla també del Cap de les Roquetes. Ara entenem que hi ha una ampliació, una proposta d'ampliació. Si ens el creiem, i a nosaltres ens hi trobarà que ens el creiem, apostem-hi, i apostem-hi econòmicament. Apostem-hi econòmicament per l'ampliació del Cap de les Roquetes. Si tenim els recursos, tenim les voluntats, no esperem eternament que la Generalitat reaccioni. Comencem a moure'ns. No es quedi amb l'excusa que la Generalitat no fa això, la Generalitat no fa allò altre. Comencem-hi. Per últim, biomassa i energies alternatives. El mateix. Desenvolupem. Anem més enllà del que vostè ha heredat i que per inèrcia ha tirat endavant. Anem més enllà. Desenvolupem tot aquest sector. Creiem un model, si creuen, desenvolupem un model de producció i de consum d'energia verda i sostenible. Un últim apunt que li fem i que també ve relació a un comentari que des del grup municipal del Partit Popular s'ha fet. Creiem que tenim una assignatura pendent i que demanarem que el govern també ha d'abordar, que és que es possibiliti, que es donin els espais de debat polític i públic sobre les grans qüestions que afecten al municipi. Podem posar exemple, habitatge, l'aigua i el clavegueram que també ha sortit, la recollida i la gestió dels residus, sobre les mateixes urbanitzacions. Possibilitem amb informació debats perquè la presa de decisions posteriors estigui degudament argumentada i degudament solidificada sobre un debat que hagi estat productiu. Possibilitin aquests espais. Jo no sé si el grup popular, el Partit Popular, és de propuesta o és de protesta. He sentit que deia que era de proposta. Per acte seguit fer una protesta, que era en els plens es debat de coses, no li ha agradat com es desenvolupen en els plens, s'ha queixat que hi hagi debat, em sembla al·lucinant i una falta de respecte per la resta de formacions polítics, i que els grups municipals s'atreveixin a plantejar qüestions que no estan a l'ordre del dia. Però què és això, que hem de reduir a l'espai de debat polític el que el govern i l'alcaldessa consideri? No m'estranya que contínuament coincideixi el Partit Popular amb el Partit Socialista en absolutament de tot, perquè el primer punt és que no volen o no afronten els debats públics i polítics en condicions. Res més, gràcies. Moltes gràcies.